l'ha trucat Pedro Sánchez? Doncs sí, eh, el mateix dissabte, quan venia a Barcelona, doncs vaig, tindre una, vaig, vaig tindre una conversa amb ell i hem quedat aquesta tarda. Parlarà amb Pedro Sánchez aquesta tarda, reunirà sí. amb ell? Sí. Eh, juntament amb, amb Fernández Toixo o vostè eh, sol? No, serà una reunió meva amb ell. No, no, va, poder, no va poder vindre a la cluenda del Congrés, i per raons estrictament familiars i em va dir doncs, que bueno, doncs, he de quedar i aquesta tarda el podia, eh, jo també perquè encara no tinc agenda i es veurem. Pepe Álvarez li demanarà que s'assegui se en Podem sense línies vermelles per tenir un govern d'esquerres? No, no, jo el que li demanaré és eh, estrictament eh, les coses que jo crec que ha de fer un sindicat, que és eh, canvi de polítiques i apel·laré a la majoria d'esquerres que hi ha al Parlament Espanyol perquè es posin a canviar lleis amb independència de si estan d'acord amb fer un govern o fer un altre govern. Si nosaltres ens emboliquem amb el tema del de, tipus de la tipologia de govern, doncs crec que estem, comencem a prendre part per un partit eh, o per un altre i finalment doncs, eh, els perdem i no parlem de les coses que volem que facin, per entendre.